Un any més, aquí estem, amb aquesta tradicional ja festa de les Terres de l'Ebre. Ja fa vora 30 anys que s'està fent. Evidentment no l'he presentat jo ni molt menys aquestes 30 vegades, només faltaria, no? Doncs bé, un acte on el nadó és homenatjat per les autoritats, les empreses privades que col·laboren i pel grup Ebre, amb el que comptem amb els seus 5 mitjans ja de comunicació al territori, com és el Setmanari l'Ebre, el canal Terres de l'Ebre Televisió, també present aquí avui, Imagina Ràdio i els mitjans digitals com són ebredigital.cat, imaginaradio.cat i el Setmanari l'Ebre.cat. El protagonista per això d'aquesta festa d'avui de benvinguda és Nil Gendre Bosch, no? Nascut a l'Hospital Verge de la Cinta el dia 1 de gener a les 12:43 de la nit. El petit va pesar 3,6 kg, és fill de Sandra Bosch i David Gendre i és el tercer dels tres germans, són dos germans bessons grans, el Jan i el Biel, que teniu 8 anys, no? Molt bé. Parlat ara fa un moment, diu que més o menys es porta bé, no, el Nil? Bueno. Bé, Nil ha estat el segon naixement a la província de Tarragona, suposo que és una dada que la coneixíeu, i a més de ser doncs, el primer ebrenc de l'any, també ha estat el primer tortosí, així és que l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roser, doncs, serà la padrina honorífica del Nil. Avui, a més, ho podem fer aquí, altres anys s'ha fet en el centre cívic, però han decidit que, com que gairebé és la segona casa de la Sandra, no? Diu, doncs ens quedem a l'Ajuntament. Sandra treballa aquí a l'Ajuntament, així és que per això s'ha decidit fer aquí. Per altra banda, el padrí honorífic, com tots els anys és tradicional també, és el delegat de Govern de les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès. Avui no ens acompanya, però en tot cas sí que és el padrí, eh? Ja sabeu doncs, que a partir d'ara ja sou família numerosa, que això té moltes avantatges. I una de molt gran, que no sé si la coneixeu, que és que a partir d'ara sereu més feliços. No sé si us ho ha explicat algú això. No ho sabeu. Bueno, jo us ho explico. Resulta que quan una família té dos nens, viu una mica estressada, perquè encara es viu amb la il·lusió de que es pot mantenir una casa més o menys arreglada. Quan arriba el tercer, te n'adones que això ja és una batalla totalment perduda i automàticament un es relaxa, passeu a ser el que se'n diu ja denominada com a família hippie, en la qual la casa està de qualsevol manera, però sou molt més feliços, molt més relaxats, per tant, pau i amor. Bé, és de les avantatges que té tenir tres fills, davant de les de dos, eh? Bé, dit això, abans de començar aquest acte, ens agradaria, doncs, com sempre, ressaltar la implicació de tots els col·laboradors que avui doncs, ens acompanyen per sumar-se en aquest homenatge i, evidentment, doncs, fan possible que un dia com avui doncs, pugui ser una festa, no? I amb una bona festa també hi han d'haver els seus regals. Així és que donar-los les gràcies a la gran majoria d'ells que són fidels d'any rere any i molt especialment doncs, els que aquest any han decidit sumar-se en aquesta festa i confiar també en nosaltres doncs, per poder formar part també d'aquest homenatge al primer nadó de l'any. Així és que jo començaria donant un petit o gran aplaudiment tant al nouvingut com a tots aquells col·laboradors que avui feu possible que estiguem aquí. Per seguir amb els compliments oficials, justíssima senyora alcaldessa, senyora regidora, senyors regidors, avui és un dia especial, sempre ho són perquè aquells que tenim la sort de poder transmetre informació, de transmetre notícies, per desgràcia, les pàgines dels diaris, els minuts de ràdio, els minuts de televisió, solen ocupar-se massa sovint de males notícies. Avui són d'aquells dies que trenquem aquesta inèrcia negativa i el que fem és fer una festa de benvinguda. Jo el primer que m'agradaria ressaltar és el fet de que estem a la casa de tots, que és el nostre ajuntament, i que a partir d'ara el Nil tindrà com a padrina honorífica a l'alcaldessa de Tortosa. Fa més de 30 anys que organitzem l'acte a través dels diferents mitjans de comunicació que hem tingut al llarg d'aquesta llarga etapa. I sempre he preguntat als alcaldes si han necessitat els pares acudir alguna vegada al padrí honorífic. Sempre m'han dit que no, però també sempre m'han dit els alcaldes, tant els alcaldes en Beguer, Mariano Curto, Joan Sabater, Ferran Bel com Meritxell Roger, que tenen el seu telèfon i la casa oberta per si els necessiteu. Per tant, això sembla que sigui una qüestió protocolària, però certament a mi m'agradaria saber que alguna vegada aneu a buscar a l'alcaldessa, espero que no sigui per res greu, sinó perquè pugui fer alguna tasca d'apadrinament. També m'agradaria dir, ho ha dit Noemí, que això no seria possible si no fos gràcies a la col·laboració de les moltes cases comercials que al llarg dels anys han donat suport als nostres mitjans. Per tant, des d'aquí el nostre agraïment. El teixit empresarial és imprescindible
a la nostra societat, a la nostra ciutat i al nostre territori, però a més diria que és imprescindible per, em permetran que ho digui, per la pròpia subsistència dels mitjans de comunicació. Sense el suport dels comerços, de les empreses, de les institucions, no seria possible mantenir els nostres mitjans i, per tant, des d'aquí el meu agraïment en nom de tots els mitjans de ràdio, televisió i premsa de paper que tenim. També el que voldria dir és que avui és un dia, i sobretot ho és el dia 1 quan sentim aquella notícia que naixen els nadons, els primers nadons de l'any, jo sempre dic que és una mena de reforçament de l'autoestima, primer com a tortosí i després també com a ebrenc, perquè penso que és el donar-nos compte que tenim que continuar treballant per aquesta gent que naix, aquesta gent que necessita que cada vegada els donéssim una ciutat millor i una societat millor. També és just avui recordar que no tenim a Javi Pallarès, que és el delegat del govern, i també és el padrí honorífic del primer brenc, per tant, tindrà molts de padrins. I jo sé que Javi també és una persona molt familiar i que avui, si no està aquí, és que segurament té un greu problema d'agenda que li impedís poder estar. Per tant, Sandra i David, els pares, els menuts i sobretot el Nil, en nom del grup Lebre, moltíssimes felicitats. Gràcies per acceptar la nostra invitació en poder organitzar l'acte i sobretot, alcaldessa, moltíssimes gràcies per poder poder ser una vegada més la padrina del primer nadó tortosí de l'any i sobretot també gràcies pel suport que fa als nostres mitjans. L'únic que puc assegurar és que Noemí i la resta de companys del grup continuarem treballant per difondre allò que es va produir al nostre territori i ens agradaria que sempre fossin notícies com les d'avui. Gràcies i molta sort a tots. Bon dia a tots i benvinguts a la casa de tots, que és l'Ajuntament de Tortosa, especialment a Nil i a Sandra i a David i als dos germans grans, que us heu convertit de cop en més grans encara, perquè ara heu passat a ser els grans de la família i els que heu de cuidar especialment i vetllar per Nil. Enguany, el primer nadó, que ha sigut el primer brenc, arribava als pocs minuts de les 12 de la nit del dia 1, de vegades se fa esperar més, l'any passat se va fer esperar més i per tant va ser quasi, arriba a ser una miqueta més aviat i ens trobem que és el primer català, però en tot cas ha sigut un primer tortosí, un primer brenc i per a mi és el meu segon fillol que tinc i per tant em fa una especial il·lusió que a més enguany coincideixin que és una treballadora de la casa, és Sandra, que la tenim treballant aquí a l'Ajuntament i que per tant també vam pensar que era un bon motiu també per portar esta festa, perquè avui és una festa el que fem aquí a l'Ajuntament de Tortosa i que també alguns dels seus companys doncs, també ens puguen acompanyar. Jo voldria en primer lloc agrair al grup Lebre, avui ens acompanya Ximo com a representant, però a tots plegats i evidentment a Noemí com a presentadora, ja fa uns quants anys que presentes aquest acte, 39, però ja fa uns quants anys que presentes aquest acte, perquè sense el seu suport i sense la seva organització no ho podríem portar a terme, però a més d'això tenim a representants de diferents comerços, de l'Arxicofraria, de l'Acord d'Honor, de diferents establiments que han volgut col·laborar i que fan possible que aquesta festa sigui una realitat i a més sigui una festa molt bonica que ens pot acompanyar també i aprofito per saludar-vos a la resta de la família de Nil que ha volgut també avui estar al seu costat. Com deia abans Ximo, a mi em fa molta il·lusió ser padrina d'un xiquet i per tant sabeu que ens teniu a la vostra disposició per al que necessitéssiu. Jo només tinc una xiqueta, per tant ja està bé, és el segon xiquet que tinc de padrí, l'any passat també va ser un xiquet i per tant, com vosaltres sou tres, un dia me'l podríeu deixar un ratet també, que jo de xiquets no en tinc i per tant sapigueu què ha de disposar i que realment una de les coses que fa més il·lusió, ben parlat amb els exalcaldes, és quan te'ls vas trobant pel carrer, no? I dius, mira, no, va ser, el seu moment va ser mon fillol i ara pues, té 10 anys o té 5 anys. No? I l'altre dia, just ahir, em sortia que feia un any que havíem celebrat l'acte de fer un any. I per tant vaig veure el xiquet de l'any passat i ens hem anat trobant pel carrer, no? I et fa certa il·lusió veure com es fa gran i com realment recordes aquell dia pues, que va ser el primer tortosí i en aquest cas també el primer brenc. Jo res més, agrair-vos a tots els col·laboradors perquè sense vosaltres, com he dit, la festa no seria possible, al grup Lebre i a la família pues, desitjar-vos molta felicitat, és una cosa molt bonica. Ximo ho dia és de les coses que són xules de fer, que ens agrada fer tant des del sector de l'àmbit de la premsa com a mi també com a alcaldessa, és un dia bonic per a celebrar i per tant desitjar-vos que tinguéssiu molta felicitat i que Nil pues, tingui per davant una vida ben plena i ben feliç al vostre costat i moltes felicitats Sandra i moltes felicitats David. Gràcies.
I el que sí que us demanaré... Per poder-ho fer estèticament més bonic, ara sí que demanaria a la família si es pogués posar dret aquí, perquè així anirem fent entrega una miqueta dels regals que hi han anat portant als diferents establiments, i així al mateix temps també si volen... Sí, aquí. Ui! Sí, exacte. Aquí, sí. Bueno, avui tindreu regals de tots perfils, eh? N'hi haurà que els podreu gaudir vosaltres, n'hi haurà que els nens, n'hi haurà que el propi Nil, quan sigui gran, li faran molta il·lusió. Així és que anem a descobrir-los poqueta a poquet amb tots els col·laboradors que avui ens acompanyen, d'acord? Bé, després de Meritxell Roger com a padrina, que evidentment ha sigut tot simbòlic, també demanarem a Ximo Rambla, en representació, en aquest cas, del Setmanari L'Ebre, que us donarà la portada commemorativa del naixement del nadó, que jo crec que són d'aquelles coses que quan ell sigui gran li faran també molta gràcia. A continuació, continuem a casa, en el nostre grup, amb Josep Villa, en aquest cas director d'Imagina Ràdio, en representació doncs, també dels organitzadors d'aquest acte, amb un lot de productes pel nadó i un detallet molt nostre, no? Em sembla a mi, que s'ha de veure. Aquí donaré jo un cop de mà. Bueno, esperem que escolti Imagina Ràdio, eh? Ara sí, anem ja per als col·laboradors, els sponsors d'aquesta festa d'avui. Començarem amb Sol d'Ebre, amb Anna Ramírez, que és secretària de direcció, que ens li fa l'entrega d'un lot de productes de les Terres de l'Ebre. Amb el poc que els agrada els petons dels nens, i avui em sembla que... avui... Vinga, a continuació tenim Montepío de Conductors. Ens ha vingut Marga Jiménez, la seva directora, que li farà entrega d'un bal de carburants. Si hi ha algú especialitzat en nens aquí, són els de Fàbregas Nens, Imma Fàbregas, que tots els anys també és dels que ens acompanya, responsable de Fàbregas Nens. I aquest any, mira, amb quelcom molt divertit, que és un animal saltador. Thank you.
Bueno, anem a veure, a qui li agraden les xutxes aquí? A tots. Sí? Ah, els pares també? Perquè aquest em sembla que el que ve ara, Nil, no farà massa, eh? I és que Nati, Dolços i Festes ens han fet aquest fantàstic pastís de xutxes, que com que no han pogut venir els representants, no sé si tenim aquí a Didac Tomàs, del nostre grup, que, doncs que farà l'entrega. I estan demanant. Aquí sense barallar-se, eh? Sí, millor. Alexandre Bell Joies també és dels sponsors, dels col·laboradors que tenim tots els anys. No sé si surten els dos, surt Plàcid, Plàcid Bell, que fa entrega d'un marc de fotos. Sí, aquí mateix. Dona, si vols, passi. Bé, aquest any estem especialment contents perquè hi ha hagut nous col·laboradors que s'han incorporat també en aquesta festa i un d'ells és Hipermercat El Campo Tortosa. Tenim, ens acompanya el seu gerent, Alfonso Palacín, que li fan entrega d'una cistella de productes pel nadó al campo. Sí, fica-ho a terra, poder millor, no? Ah, vale. Vale. Vale, perfecte. Vale. Vale. Sí, aquí mateix. Tindreu feina, eh, carregar. No sé jo logísticament com us organitzareu, però bueno, com a mínim teniu moltes mans, eh? Això... Bueno, continuem amb Taxagest, que ens acompanya la seva directora, Rosabel Recio, que farà entrega d'algo molt, molt necessari, que és penyals, un pastís de penyals. Aquest és dels que faran servei i ràpid, eh? Sí, quan vulgui. El Mercat Municipal de Tortosa també se suma en aquesta festa i us fa entrega d'un bal a consumir, evidentment, al mercat. Com que no ha pogut venir cap representant, una companya nostra, la directora comercial, Imma Benito, us farà entrega. Un altre dels nous col·laboradors que tenim aquest any és la Cambra Arrocera del Montsià. En aquesta ocasió ens acompanya el vicepresident Eugenio Fumador, que farà entrega d'un lot de productes. Tots els anys també tenim representació de la Reial Arxicofreria de Nostra Senyora de la Cinta, de Tortosa. Aquest any ens acompanya la majordoma, la Joana Balmanya. Aprofito per dir que en 400 anys s'ha donat per primera vegada tindre una primera majordona dona. Per tant, anem tancant una miqueta mollos i estereotips, cosa fantàstica. Ella és Mabel Marcos, avui per això ens acompanya, com deien, Joana Balmanya, que fa entrega, per una banda, d'una insígnia de la Mare de Déu, i després una cosa molt maca, molt simpàtica, que és el conte de la història de la baixada de la Cinta, per a nens, evidentment.
Bé, i aquí hi ha una petita sorpresa que no s'esperava, és improvisada, que aquí em sembla que en part la culpa és teva, Sandra, que és que els teus companys de treball, els teus companys de feina, els ser d'aquí, de l'Ajuntament, també han volgut avui fer-te entrega d'un detall. Doncs bé, novament voldria tornar a donar les gràcies a tots els que any rere any feu possible aquesta festa amb sentit, amb regals, amb col·laboracions, fent el que dèiem, que realment això tingui aquesta... que ens n'anem a casa amb aquesta sensació d'haver-ho celebrat i que una cosa tan bonica com és el naixement també se li sàpiga donar, com deia abans Ximo, a les bones notícies també se li ha de donar el seu lloc. Bé, avui també tenim un petit pica-pica, sempre ho acabem així de bé, perquè així també ens n'anem tips a casa, que encara no se'n va més satisfet. Abans per això us convidaria a que ens fiquéssim tots per aquí com puguem, però això sí, tots, i fem una mica una foto de família, d'acord? I així recordarem per sempre aquest dia. D'acord?